¡Hola, con huevo ahí! Yo tenía más cabo. Mira la igual para un cabo. ¡Madre mía! ¡Esa treta, no! ¡Hala! Veieu, hi ha mig metre d'aigua a l'estació de Montcada Central. Bon dia des de Ripollet Ràdio. Aquí ara mateix plou una micona i la Rambla de Sant Jordi de Ripollet és una puta riera. La Virgen. Mira tot això. Caient per aquí l'aigua.
Miguel, no, fotre't això. Perquè m'ha cridat molt l'atenció la contra de l'avantguàrdia, no sé si l'has tingut l'oportunitat de llegir-la. Entrevisten una professora de la Universitat de Noruega. Ara anem. ¡Ahora! ¡Salta! ¡Salta! ¡Ole tu huevo ahí! ¡Toma ya!